Hola, bon dia. Avui torno a sortir al carrer i en aquest cas per parlar sobre la propera diada de Halloween o com la coneixem més popularment a Catalunya, la castanyada. Què preferim nosaltres? Disfressar-nos, anar casa per casa cridant truc or tret i passar una miqueta de por o bé quedar-nos amb les nostres tradicions i menjar castanyes i panellets? Jo ho tinc claríssim, amb el gormanta que sóc on hi hagi un bon panellet de pinyons que es deixen estar de carbasses. I vostès què en pensen? Què farà vostè aquest cap de setmana? Aquest cap de setmana aniré a casa de la meva filla i m'estaré allà a dinar i... Vostè sap que aquest cap de setmana és Tots Sants i que és festa? Sí. Aquest cap de setmana? Sí, senyor. Cap. Comença demà, no? Comença demà? No. És que ara, escolta... I què farà? Es reuniran amb els amics o...? Sí. Trabajar. Ostres, per la castanyada toca treballar? Sí, sábado y domingo. Iremos a celebrar Halloween. Halloween! Quin dia és avui? Jo, qué putada, tía. Pues sí. ¿Y usted conoce Halloween? He oído hablar algún tema americano de los disfraces estos de carnaval y cosas de estas. Halloween. Halloween. Yes, és anglès. Ui, coño, que fort estàs acá. Quines cares més fortes que té. Bueno, ¿tú no celebras la castanyada? No. ¿Eres más de Halloween? Sí. Halloween, no sé com dir-t'ho, com traduir-t'ho ara, perquè Halloween, how are you, en anglès també. Tú, si te dan a elegir, ¿qué prefieres? ¿Halloween o la castanyada? La castañada. ¿Y vostè va disfressat tot l'any o només per Halloween? Però menjaràs panellets, castanyes, veuràs moscatets... Un poco sí, no mucho porque si no luego la dieta... ¿Cómo? Porque si no luego la dieta... Es que no m'agraden. No t'agraden els panellets? No m'agraden. Panellets, hombre, jo crec. Sí, de todo. ¿Y a usted los panellets cuáles son los que más le gustan? A menos de piel, esto de redondito con piñones. Bé, doncs què em preguntaves tu? El que tiene piñones. Los que tienen piñones. Són els triomfadores. Ja ho heu vist, jo no sóc l'únic amant dels panellets de pinyons. I la tradició catalana triomfa per sobre de la tradició americana. Ara que els catalans, a l'hora de sortir de parrandeo, qualsevol ocasió ens va bé. Fins aquí el meu report d'avui. Jo torno la setmana que ve amb una nova aventura al carrer.